La gratitud per mi és un sentiment i no és ninguna obligació. El fet de donar les gràcies o de rebre gràcies per part dels pacients s'agraeix moltíssim. La meva feina és registrar els pacients que venen a fer tractaments a l'hospital de dia i el que faig principalment és agafar-li les dades personals, comprovar que estan bé totes les dades i facilitar-los el fet de que entrin, se sentin i estiguin a gust. La relació que tenim amb els pacients que venen aquí a fer els tractaments tant de neurologia com de quimioteràpies són molt, molt familiars. La gran majoria el que volen és que els escoltis, que els tinguis 5 minuts per ells i això t'ho agraeixen bastant. Només amb escoltar, a vegades ja n'hi ha prou. Venen aquí, et diuen vinc a la cita, però ja segons la cara que porten i com venen, només que els parlis amb una mica de carinyo o els diguis com estàs o que els diguis pel nom, que estiguis una mica més pendents d'ells, t'ho agraeixen moltíssim. Et sents molt arropada, no? molt estimada i molt agraïda perquè qualsevol petita cosa que fas també t'ho agraeixen.